911 emergency. Portes tancades. Anem pel lateral. Talk to Element. Great work, Gentry team. Keep it up. Drop any chem light. Vale, que algú controli aquella porta. Vinga, repetim el camí del principi. Talk to Entry team. Roger, hi ha un que diu aquí. Proceed with caution. Tanto al final, del passadís. Tinc aturdidor. Hi ha la porta tancada. Vale, guai. Agafo el civil, vale. Turn around, don't get up. This is protocol. Espera, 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 espera. Sí, sí. Hòstia. Vale. És el Quim que s'explota a la dreta. Willy. I al fons n'hi ha un altre amb una metralleta, El del fons, li foto jo. El Willy a la dreta. Que algú obri... Sí, bueno... També tinc taser, Puc fer-ho. Vale, ja obro jo, prepareu-vos els tasers. Jo disparo fons, vale? Està tancada, no! Espera't, espera't. Espera't, trec la... Per mira. Jo tinc... Està recte, sí, sí, sí. Bueno, però... No saps si sí. Vale, prepareu-vos, que obro. Sí, sí, no té arma, no té arma. Ja, bueno, l'arma tampoc tinc arma i no era. Tio, que no ho he obert. Vale, a punt. 3, 2, 1, ja! Ja? Però obre. No hi vull, quasi et disparo. Carrego. S'ha menjat una granada al pit, però que flipes, Aquest té explosió? Ojo! Sí. Això de realitat com per contar-t'hi, saps? Vale, un tombat. Tenc-ho porta. Ajuda! No veig, no veig. Pensava que estava mort. No, no. Turn around. Merda, la zona xunga. Hi ha un tio aquí. Espera. No! No, si estàvem aquí acabant de pillar un ren. Ah, sí. Què ha tirat? Jo hi ha el tio abans, Vinga, bé! L'he matat, tio. A dintre? El que explota? No. Net. Hi ha una tia aquí. LSPD, don't move! Té un explosiu! Té un explosiu, la dona! Oh, fuck. Ah, no, sabia aquesta. Tant tu, zona xunga. Espera, miro. Quina tensió.
Tant tu, eh? Em miro de dreta. Merda. Obreixo una mica a l'esquerra. Vale. Jo vaig amb taser, eh? Taser, tio, que no... Sí, jo també. Avancem per aquí una, i a veure. Què? Avancem. Molt a pista, eh? Què és? Què és? És normal? Tirem enrere, tirem enrere. Era en mà. El tinc, el tinc! I dos pelades li he parit. Lliga'l, lliga'l! Corre! No dispareu, no dispareu! No! Tio, jo vull... És una merda. Des d'on ho caig? Sí, sí. La porta que tinc. No, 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 que el tinc! Però és que no feia cas. Que flipo, tio. Aquí hi ha dos civils. A l'altre, heu dit que el tenia, no? El que explota. Un que explota, sí, no sé si és el jefe. Algú l'inorbiti. Mira aquest. Vale, vale. Guai, perfecte. El jefe explota. Pues dos que exploten. Tancada. Ara. Joder. És que quan hi ha 3 on està, David? Es mouen i no els pots lligar. Allà al final. Espera't. Avancem. Ha d'estar gemegant, eh? No l'havia disparat. El deck va tocat. Hands on your head! Agafo la roda. Ha baixat per la dos. Que no sigui aquest mort, eh? Falta el lavabo aquell. Provem el lavabo que hem vist a dalt, Lipi? Sí, però no... on era? Aquí, ja l'he trobat. Era aquí, era aquí. Sí. Va faltant en base? No veig. Vale, parto un moment. Merda, merda, merda. Tira granada, si no. Entreu a dins, entreu a dins, entreu a dins. Estic a dins, estic a dins. Sí, veus? Estava aquí. L'has matat? Confirma. Sí, sí, sí. Acabo de mirar els lavabos, un segon. Hi ha una senyora aquí. No se'n fiqui de cul, que estic en una mica. Vale. Aviam, preparo l'atordidor. Estic molt cardat, eh? Sí, jo també. Vaig primer, vaig ràpid i disparo. Lead the talk. Et deixo un lloc per tirar enrere. No veig on és. No l'he vist, eh? Vale, un menys, espera. Queda algun? Hòstia, no sé per on. Està on? A l'altre cantó, crec. Ho veig! L'he atordit! La va menjar. L'he vist amb visió nocturna, eh?
ja els tenim. Agafem armes. I l'arma d'aquest pallasso. Ei, què ha passat? Merda, ho ha pitjat, no? No, no. Jo no he apretat, eh. Ah, pues ho havíem fet tot. Oh! Què us heu pensat, petarrells? Encara no us heu subscrit, mitges merdes? Val més que ho feu ara mateix i li doneu un bon like. Si no, em fareu emprenyar. Aquests Pepin Gamers són uns pallassos, però no ho fan del tot malament. Paraula de superguerrer.